El clam animalista cada vegada pren més força. Avui, paral·lelament a la tradicional Rua dels Tres Tombs, s'ha celebrat la Festa dels Animals. Una jornada convocada des de l'organització Molins de Rei Seràs Subot, que ha plegat diverses associacions del territori i s'ha plantejat com a contrapunt dels Tres Tombs per promoure el respecte animal. Bé, nosaltres i milions de persones pensem que és innecessari fer servir animals i sobretot explotar-los, fer-los passar per determinades situacions i és per això que fem aquesta festa. És una festa que promou altres valors, una altra visió, una altra manera de relacionar-nos amb els animals, una altra manera de veure el que són les festes populars. Montmany explica que és una pràctica innecessària on es desnaturalitza l'animal, que ha de passar per tot un procés de doma per obligar-lo a fer accions que no es corresponen amb la seva naturalesa autèntica. Aquest fet implica sotmetre'l i fer-lo passar per situacions molt difícils, tant físiques com psicològiques. Sí, de fet, aquest és un discurs que es fa en molts àmbits, també en l'àmbit de l'alimentació. Moltes persones diuen, bueno, és que han nascut per això, els porcs han nascut per això, les vaques han nascut per això, les gallines han nascut per això. I en l'àmbit aquest també hi ha persones que pensen que els cavalls han nascut per això, per estirar d'un carro. Tot això és relatiu, això és tan relatiu com que és una imposició que els hi fem als humans. Ells no han nascut per això, igual que nosaltres no hem nascut per res en concret, hem nascut en una llibertat i els animals el mateix. Llavors nosaltres podem afiliar a idees, podem triar més o menys perquè hi ha humans que tampoc poden triar. També hi ha hagut humans que han sigut esclavitzats i no han pogut triar. I es considerava que havien nascut per això i que se'ls utilitzava per això i que no tenien cap dret. I jo creiem que és erroni. Algun missatge interessant creiem que seria que és important que tant la població com la classe política, perquè al final som la societat, tots, la població i la classe política fem tot el que construïm, el que veiem, la societat que veiem, i en els dies que la societat està intentant construir una societat nova, més ètica i més amb els drets i les llibertats pels humans, tindríem que reflexionar que els animals també tenen uns drets i unes llibertats que tindrien que ser respectats i demanem, sisplau, que la població comenci a reflexionar en això, també la classe política, perquè és molt important que s'extengui el respecte a tots els éssers. La festa ha començat a les 11 del matí i s'han dut a terme diverses activitats, com una xocolatada de gana, jocs infantils o xerrades. També s'hi ha pogut trobar punts d'adopció i parades informatives sobre l'explotació animal, en l'àmbit del menjar o el lleure. Enguany el col·lectiu ha decidit no interaccionar de manera directa amb la Rua dels Tres Tombs. Per contra, s'ha repartit informació a nivell ètic i científic sobre les conseqüències de l'activitat entre el públic assistent.